Bé, estem a la zona del Buscarró, una zona doncs, que durant molts i molts anys doncs, havia estat tot un bosc que no s'hi podia, no s'hi podia accedir, i nosaltres, donant la importància que sabem que té, tant per la part de medi natural, o sigui, pel que representa les colades basàltiques, que estem a sobre d'una de les tres colades basàltiques que hi ha en aquest sector, doncs, com que això és una propietat privada, durant uns anys nosaltres vam estar negociant doncs, amb la família pel fet de poder utilitzar tot aquest espai. No? Al final es va aconseguir, a més és d'agrair la predisposició que hi va haver de la família propietària perquè així fos, i en aquest moment doncs, l'Ajuntament de Sant Joan el que ha fet és llampiar tota aquesta zona i posar-la a l'abast no solament de la gent de Sant Joan, sinó de tota la gent que ens visita a la comarca i molt especialment aquest sector de les colades basàltiques. Tinguem en compte que en una part d'aquest sector doncs, és allà on hi vénen més escoles de tot Catalunya, doncs això és un continu per poder treballar a peu de colades basàltiques tot el que fa referència al vulcanisme. No? Nosaltres és una satisfacció poder obrir això al públic, donat que a més de tota la importància que té pel fet de tot el vulcanisme, no? i l'aspecte geològic, doncs també amb la llampiada d'aquest sector s'ha detectat doncs, que aquí hi havia un poblat ibèric, no? O sigui, estem en un poblat ibèric, i al mateix temps també s'han trobat restes d'altres civilitzacions. No? En aquest moment doncs, l'estem intentant verificar i un cop ho tinguem clar, doncs, també ho direm a veure què es tracta. Tot i que la veritat, la nostra intenció no és començar a remenar el terra per mirar què trobem, perquè jo penso que és un espai doncs, d'un encant especial i que per tant tampoc no es tracta d'aquí començar a remenar i mirar a veure què hi havia. Tenim, ja dic, tenim constància d'aquest poblat ibèric, tenim constància de que s'ha trobat materials d'altres civilitzacions, però en tot cas la nostra intenció seria obrir-ho a l'abast de tothom doncs, perquè pogués gaudir d'un espai únic com aquest. Hem de tenir en compte això, no? Que estem a la zona de les tres colades basàltiques i que en aquest moment estem a sobre la tercera colada basàltica. No? Clar, això que fa uns anys evidentment era una cosa habitual pel Sant Joanès, però estic parlant de molts anys, en molts anys, aquests últims temps doncs, havia quedat abandonat i poder-ho posar a l'abast de tota la gent que ens ve a visitar, jo penso que és motiu de satisfacció. Bé, nosaltres el que hem fet, aquí hem fet una petita ruta, no? Que està penjada a la ruta itinerània, amb la qual cosa qualsevol que vingui a tot el sector de la Garrotxa, a tota la Garrotxa, pot, vinguent a les colades basàltiques, pot aprofitar doncs, perquè amb un petit recorregut veure tot el sector del Buscarró. Igualment com tenim altres itineraris, com són el del Barlets, etc., doncs, que també estan penjats d'itinerània i que llavors és un subproducte però que realment està dintre de la xarxa aquesta de senders. No? No, més que tot és donar més possibilitats. Hi ha gent que realment doncs, possiblement no estan preparats per l'edat o per la situació física que poden tenir doncs, de poder fer marxes d'hores, però aquí amb una caminada de 30 minuts doncs, poden veure tot aquest sector. Jo penso que és això que es tracta. No? A més, aquí evidentment doncs, el tenim tancat perquè no es pugui venir amb vehicles, però sí que és cert que en moments puntuals i si hi ha gent amb discapacitat doncs, que volen venir aquí, evidentment parlant amb l'Ajuntament se'ls deixarà venir. Ara la gent que realment té les possibilitats d'anar-hi caminant, evidentment que doncs, l'ha d'anar caminant per tot aquest sector. Quan al seu moment nosaltres vam començar a entrar aquí, evidentment doncs, jo em vaig posar en contacte amb el Parc Natural, amb el seu director i amb els tècnics, i vam fer una visita i ells mateixos van redescobrir una zona del Parc Natural que evidentment era desconeguda i que van veure l'encant que tenia. D'aquí el fet de que quan va sortir la convocatòria d'ajuts ens hi vam acollir i ens l'han donat perquè penso que val la pena doncs, recuperar un espai com aquest.